El Museu Comarcal de la Conca va inaugurar aquest dissabte un espai dedicat a Palau Ferrer a la sala d'art del museu. El pintor nascut a Montblanc l'any 1921 per fi té exposades algunes de les seves obres que han estat cedides per la família. Uns quadres que estaran 2 anys fins a la celebració del seu centenari. Palau Ferrer va plasmar la seva mirada sobre Montblanc i el seu pont vell i les muralles. Les figures femenines amb elements de la natura també són molt presents a les seves obres. A més, la pintura de l'artista es caracteritza pel seu estil cubista, influït pels anys que va estar a París. El fet de que no hi hagués cap quadre del Matías Palau Ferrer era una visió molt limitada, perquè segurament és el que més se mereix tindre una representació en aquesta sala per la seva trajectòria, per la seva importància dintre del món de l'art, no? Doncs avui fem una doble qüestió, un acte de justícia en Palau Ferrer i un acte d'enriquiment del Museu Arxiu.